Hola, avui estic molt contenta per poder compartir amb vosaltres que ja ha sortit publicada la faula conscient del gegant de Llaveria. La història consta de 4 capítols i cadascun d'ells hi trobareu una reflexió i una pràctica d'atenció plena, pensada per ajudar-vos a aturar-nos, a reflexionar, a connectar amb nosaltres mateixos. Però també m'agradaria explicar-vos perquè he escollit la muntanya aquesta d'aquest gegant. Doncs les muntanyes de Llaveria són les que em porten, és la imatge de la meva infància, però també forma part del meu present. Quan vaig de Reus a Montbrió, sempre apareix a l'horitzó el perfil del gegant adormit, que és de la serra de Llaveria, i a la dreta hi trobes la Mola. I és una cosa molt especial perquè ja sento que vaig tornant cap a casa, és un paisatge que em calma. I és com si anés conduint cap a un refugi interior de tranquil·litat i de connexió. I per això vaig voler convertir aquest paisatge en una faula. Estic superil·lusionada! I és molt important aturar-nos i parar. I d'alguna manera el gegant adormit no només viu a les muntanyes, també viu dins nostre. I sempre hem de trobar moments per aturar-nos, per reflexionar, per reconnectar i pensar el que realment és important per nosaltres. Espero que us faci tanta il·lusió, no? Espero que us agradi. A mi estic supercontenta, és el meu primer llibre i estic molt emocionada.